És que estic tan emocionada que tinc por que sembli la Pantoja, saps? Que deia, i a vegades quedo una mica sobreactuant, saps? Que no passi això. Si tu és real. Això és real. Sí. O sigui, estic fet un flan. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. El Toni ten a copsar aquesta cosa emocional i aquesta cosa vulnerable, i l'arranjament, tot l'arranjament va per aquí. Tant se val, és així com m'agrada a mi. Aquí hi ha una frase, que és estar malalt d'amor. Llavors és aquí on jo m'estic recolzant tota l'estona per interpretar el tema. Tu i sempre em sabré malalt d'amor pel meu país. En els moments importants, en un moment com pot ser una malaltia, com és aquesta, aquí és on queda palès i queda claríssim que l'amor és l'únic que té importància. Perquè en aquell moment ja pots tenir el que vulguis al teu voltant i estar envoltada de totes les riqueses del món, que l'únic que busques és que algú t'agafi i et miri i t'abraci i et consoli. Canto i sempre em sabré malalt d'amor pel meu.